Doncs us parlaré dels projectes LACOS i Metastany. Tot és bastant preliminar el que veureu i una mica la idea és que són com el punt de partida, espero, d'algú que seguiré fent en el temps. Bàsicament aquests projectes tenien una component molt important de divulgació. Per això aquesta idea de que el que volem és apropar el cicle del carboni als alumnats de secundària dels instituts del Pirineu. Ja veieu que som molts, després us parlaré. L'Arnau és un estudiant de màster que és sobretot la persona encarregada del tractament de dades, però ha tingut diversos problemes aquest any, al final no ha pogut venir, però espero que pugui acabar ell el tractament de dades. Res, doncs comencem. Bueno, jo m'ho imaginava, que no... És que clar, si és un PDF ja tenim el PowerPoint obert. És que l'expert és el Lluís, nosaltres estem fent aquí de pinxers i... Però és un PowerPoint, ¿Aquest es el PowerPoint? Sí, es un PowerPoint. Pues vale. Ya está, ya lo tengo. ¿Sí? Sí. Vale, doncs molt ràpidament, com que no sé ben bé quin és el vostre background en aquestes trobades, per què els estanys i els llacs en general són importants en el cicle del carboni? Doncs bé, perquè els estanys i en general totes les aigües continentals reben carboni de la conca que les rodeja. I quan reben aquest carboni poden passar diverses coses. Pot passar que només simplement el transportin, però també pot passar que el processin. Al processar, al respirar, transformar aquest carboni, pot ser que part sigui a més cap a l'atmosfera. També pot ser que part d'aquest carboni que ens està entrant s'infloculi i sedimenti i quedi emmagatzemmat als sediments. A més, en aquests llacs també tenim fixació de carboni de l'atmosfera mitjançant la fotosíntesi, per tant, el que ens deia el Danilo, aquestes fonts internes de carboni orgànic. Per tant, és important saber com són aquests processos, saber quan arriba a la conca, quan s'està fixant mitjançant aquesta producció primària del llac. Tot i així, quan mires la literatura dels estanys i mires si emeten o si són embornalls de CO2, doncs hi ha moltes coses contradictòries. I no s'acaba de saber ben bé segur que aquests estanys alpins són fonts o embornalls de diòxid de carboni. A més, aquest paper com a fonts o embornalls pot estar canviant degut al canvi climàtic. Per exemple, imaginem que l'increment de temperatura farà que aquestes transformacions passin de manera més ràpida. Però a més hi ha altres impactes antròpics, com pot ser la pesca, que ens poden influir en aquestes emissions. Aleshores, nosaltres, aquesta serà una mica la hipòtesi amb la que treballarem. Tenim un estany que s'ha restaurat, això és en col·laboració amb el MARC i el projecte Rescue del Pi, en aquest marc tenim uns estanys que ja no tenen peixos i tenim uns estanys que encara tenen peixos. La nostra hipòtesi que llançàvem amb l'ACOS era que els estanys que encara estaven impactats tindrien més emissions de gasos que els que ja havien estat restaurats. I això ens interessa bastant perquè en aquest moment és clau comunicar quines accions són millors o tenen més potencial de mitigació del canvi climàtic. I aquest és el missatge una mica que volíem donar a les escoles. Si el fet que corregir una acció antròpica ens ajuda envers el canvi climàtic o no. Per tant, els objectius estan com una mica separats. D'una banda, tenim objectius purament científics, que seria entendre aquest paper com a font o embornall de carboni dels llacs, de llac restaurat i un no restaurat. Ho fem mitjançant la quantificació de les emissions de gasos, ens centrem en els processos metabòlics, però ja veureu que de moment només parlaré del diòxid de carboni, no de l'oxigen, i també caracteritzarem el carboni orgànic, els nutrients, etc. D'altra banda, tenim aquests objectius més de divulgació. En primer, sensibilitzar de l'important que són els ecosistemes de muntanya, en particular els estanys, i ens centrem en els estudiants perquè la idea una mica és com mirar si hi ha accions concretes que ens puguin ajudar a crear resiliència envers el canvi global i també que generar noves idees, generar una mica d'esperança, per així dir-ho. Llavors la idea era centrar-nos en la divulgació i fer-ho de manera local.
Ui, ui, ui. Així veurà molt petit. A veure si trobo el ratolí. És que no veig. Sí? A veure, la tornem a obrir. Vale. Tu digue'm quina. La següent, una més. Vale, aleshores vam triar dos estanys, tres estanys de baix. Com, no sé si us veu molt bé, però és el que us comentava la Nilo. Aquest estany té un color verd, que és superfàcil, si esteu en el Picventolà o així, des de dalt es veu superbé que està verd. Per tant, és un estany que encara té molts peixos. I després tenim l'estany de Naorte, que és un estany que li passa tot el contrari. A la foto també es veu directament que és molt més fosc, que és molt transparent. I aquí doncs, ja gairebé no queda cap peix, ja s'ha escalat gairebé completament. Per tant, si ho relacionem amb la hipòtesi anterior, això seria una mica el que esperaríem. Que els estanys estigués emetent i que Naorte estigués captant com un embornall de CO2. Vale, doncs ho vam fer així, vam instal·lar aquestes plataformes, tot molt casolà. Bàsicament el que tenia la plataforma eren sensors de mesura contínua de CO2 en aigua a 2 i 8 metres de fondària. I en aquestes fondàries també hi havia sensors d'oxigen. A més, tenim una estació meteorològica que mesura amb aquesta mateixa freqüència per poder relacionar aquestes concentracions de gasos amb la velocitat del vent que tenim en cada moment. I després també hi ha sensors de llum instal·lats aquí. A més, cada setmana o cada 2 setmanes pujàvem per veure com estava la plataforma, perquè feia molt petit, i també per agafar mostres d'aigua, que miraven una mica per validar també els que ens estaven donant els sensors, llavors també agafàvem mostres de gasos manualment, però també, com us deia, per mirar la matèria orgànica i els nutrients. Pel que fa a les escoles, el que vam fer és instal·lar aquests sensors. Aquí dins hi ha un sensor de CO2 que mesura el CO2 però de l'aire. I aquest ho feia cada 5 minuts i enviava la dada a un servidor que es podia consultar online. Per tant, totes les escoles que participaven podien directament accedir a la web i mirar les dades. La gràcia d'aquestes dues conques, que al principi jo no hi vaig pensar, és que el Tres Estanys està pelat, no té bosc ni arbres al voltant, però Naorte sí. I això va ser molt guai a l'hora de generar el pla docent, perquè podíem fer moltes hipòtesis només amb aquestes dades. Aleshores, aquí va ser molt important la col·laboració amb la Fundació Kilian Jornet en la generació del pla docent, perquè tenen molta experiència amb això, també amb la divulgació del projecte i amb els contactes als instituts, perquè la Via Orgada coneix tothom en la comunitat docent, i també Mileva Films, perquè van venir a gravar un vídeo divulgatiu del projecte, que també ens va ajudar per penjar-ho a la web i explicar-ho millor. Els resultats de la part de divulgació, aquest QR, si teniu curiositat, us dona accés a la web. Aquesta és la pinta que té la web. Està una mica explicat què és el projecte i després directament estan les dades online dels dos estanys. Tots els centres que ens diuen que volen col·laborar, els donem una contrasenya i poden accedir, diguéssim, a les dades en continu, si no, només veus la dada puntual d'aquell minut. Aquesta és la pinta que té la guia docent. Vam generar una pel professorat i una per l'alumnat. Això és, diguéssim, la guia pel professorat. Adjuntava una presentació de diapositives i 2 fitxers Excel on hem netejat aquestes dades. Llavors té el problema-solució, cada Excel és una cosa per cada estany. I el mateix, diguéssim, pels alumnes. En aquest cas la guia són més com preguntes guiades sobre aquest material i els Excels no tenen la solució. Però tot això està disponible. Ara mateix els sensors no estan mesurant aquest estiu, però espero que estiguin l'any que ve de nou. Però totes les dades anteriors estan allà disponibles per qui vulgui. Aleshores al final vam anar a 5 instituts del Pirineu.
Vam xerrar davant de més de 200 joves i res, jo crec que al final van canviar una mica els objectius. Vaig parlar sobretot del canvi climàtic i de la relació amb el CO2, perquè gairebé ningú no ho entenia, no em vaig adonar, ni tan sols els profes. Va ser molt guai que les conques fossin una vegetada i una sense vegetar, perquè es notaven molt les diferències, llavors facilitava molt entendre perquè el control de la vegetació de manera global en el CO2. I bueno, al final, com que ja veureu ara els resultats, sí que ens va sortir bastant bé l'experiment, doncs sí que quedava també aquest missatge de que preservar els estanys ens ajudava envers el canvi climàtic, així que bueno, jo vaig sortir supercontenta de l'experiment. Vale, doncs ara ja anem a la part blava, la part més científica, que aniré bastant ràpid perquè tot és una mica preliminar. Primer, les dades més de caracterització de l'aigua. Aquí teniu nutrients, nitrat, amoni, carboni orgànic dissolt i nitrogen orgànic dissolt i fòsfor reactiu soluble. Ja veieu que es distingeixen superbé, els dos estanys són bastant diferents en quant a química, que tenim més concentració de carboni orgànic i nitrogen orgànic dissolt entre els estanys, que les formes inorgàniques són més importants en aorta, segurament doncs, perquè aquí hi ha una limitació ja per les algues, i que els símbols, que són mostres superficials i profundes, doncs no hi ha gaires diferències. Un minut! Molt ràpid, doncs això seria matèria orgànica dissolta de la que ens ha parlat el Danilo. L'índex de fluorescència surt d'aquí, això són matrius d'excitació-emissió. El més important és que us fixeu en l'escala, o sigui, 3 estanys té més carboni, però a més és més colorejat. Per això emet més. I en general, però, són aigües que comparades amb llacs boreals són molt proteiques. Aquest pic d'aquí, en curtes longituds d'ona, ens indica material bastant fresc. Si us fixeu, però, aquest pic està una mica desplaçat cap a longituds d'ones més llargues, el qual vol dir que aquest és més fresc i segurament això ve més de la degradació o de fonts més relacionades amb pigments. Si agafem l'índex de fluorescència, però també altres índexs que es poden calcular amb aquestes matrius i també diferents pics, no entraré a explicar-los tots, però la idea és que la matèria orgànica dissolta està també molt diferenciada entre els dos estanys, s'agrupa superbé. En el cas de Naorte tenim una senyal que és més transparent, de material més proteic, com us deia, i en canvi a 3 estanys, segurament perquè tenim bastant més pigments, doncs una senyal una mica més aromàtica. I en aquest cas, si us fixeu, sí que tenim els quadrats, que són els superficials, sempre una mica més amunt, relacionats amb aquest índex biològic, amb l'índex de fluorescència. És a dir, que les mostres superficials són més transparents encara, i això és d'esperar perquè en aquests estanys tenim molta fotodegradació. Vale. Perdó. Bueno, això són les emissions dels sensors que posàvem a les escoles, perquè això és una idea del que rebien els alumnes. Nosaltres què ens interessa? D'aquí ens interessa tenir com el nivell basal de CO2 de la conca, per saber si el nostre llac està per sobre o per sota d'aquest valor. I quina pinta té? Doncs encara no he calculat els fluxos, això és només la pressió parcial dins de l'aigua, pel cas de Naorte. Els punts vermells i negres són dades que hem acceptat o no, perquè us féssiu una idea de totes les dades que s'han de descartar degut a 12 errors diferents possibles. Però bueno, ja veieu que les 2 sèries de fondària estan diferenciades en el temps fins a la primera tempesta, que es veu superbé. En el cas de Naorte segueixen diferenciades fins allà que entrem a la barreja, que ja comencen a comportar-se igual les 2 fondàries. El més xulo, en el fons, aquesta línia d'aquí és la mitjana del valor atmosfèric per aquella conca. I com veieu, a Naorte, al llac restaurat, gairebé tots els punts estan per sota d'aquest valor. I aquí tenim 3 estanys, una mica els punts que veieu és igual, fixeu-vos que també tenim aquest comportament de sèries diferenciades fins a la primera tempesta, que després aquí en aquest cas sembla que continua ja d'allà en endavant. Però el més interessant, la mitjana atmosfèrica d'aquesta conca, que recordeu no té arbres, per això també la mitjana és més alta, està gairebé sempre l'estany està per sobre d'aquesta mitjana, per tant, està emetent. Per tant, la nostra hipòtesi sí que ha funcionat, el llac restaurat ens està captant CO2. I ja està, moltes gràcies a tots. Una pregunta.
peixos sense afectar la resta de l'ecosistema de l'estany? Jo O crec que ho altres peixos? explicareu a les Sí. seves xerrades. Explicarà. Ho explicaran a les seves xerrades. Però quan dius que capta més CO2, durant un període de temps, no? Clar, Si hi ha només ho hem algun mirat a període- l'estiu. a l'estiu. Sí que pot ser, o sigui, I en proporció sí que... durant només el període d'estiu, a Naort està captant. Però quan hi ha la barreja dius que emet més. No, Quan o hi ha sigui, la barreja els dos llacs quan es barregen emeten més més CO2. que quan no estan barrejats. Però Naorte, comparat amb Tres Estanys, està captant més i Tres Estanys està emetent més. I a l'hivern està sellat, per tant... A l'hivern està sellat, però un punt molt interessant és quan marxa el gel, perquè allà pot haver molta emissió de Ah, CO2. sí? Emet molt. Sí. Tu creus que l'Antonet, el dia que tinguis tot sortirà a Tres Estanys i Naorte emeten igual? I ja falten les dades de metà, encara, que sembla que també emet metà. Vull dir que... bueno, sí. Per tant, com a conclusió, si restaures estanys, afavoreixes la Per això és que actua com a embornada. Aquí està el missatge El missatge seria aquest, per aconseguir finançament. que la restauració funciona. I hi ha previst treballar amb els centres després també? De moment no tinc més diners, però esperem que sí.